la classe de tritons de l'Escola Andorrana de la Massana. Vull recomanar la lectura Les 7 dents de la palangana, autora Eulàlia Canal, editorial Barcanova. Aquesta lectura passa pel poble de damunt de baix i els personatges són la bruixa palangana i el guerrer. I també apareixen el Barrabàs. La bruixa Pelagats amb el Titus és el germà del Quim. La lectura tracta d'una bruixa que perd les 7 dents que li queden i passa molta gana perquè ja no té poders per recuperar-les. Un dia truca a la porta de casa seva un nen que busca al mercat per comprar les lletres dels llibres que s'han perdut al seu poble. El seu germà, en Titus, s'ha posat malalt perquè té deslletritis. En Guido coneix en Barrabàs que li regala un viatge a l'illa d'aniràs i no en tornaràs. I li diu que hi ha un munt de contes. No es rendeix i va, però a l'illa el pirata li vol fer mal. Si vols saber com continua, llegeix el llibre. Malgrat el pàrvol, les dues bruixes mengen sopa de gripaus. Quan en Guido troba les lletres a la platja i pot salvar el seu germà. Quan la bruixa palangana es fa petita i fa pessigolles amb Barrabàs. Recomano aquesta lectura per 3 motius. M'ha agradat la idea de deslletritis, és molt divertida. També fa els rodolins que hi surten i també et fa volar la imaginació. Gràcies per la seva atenció.